En 7 dies, 4 hores i 52 minuts, en Sergi Masó ha anat en bici des de Londres fins a Cardedeu. Va sortir un dilluns al matí i va tornar el dilluns següent al migdia, amb només la seva bicicleta i un munt de quilòmetres a la seva esquena. La improvisació va marcar el seu camí fins a arribar al poble, on un mur, just estrenat, li donava la benvinguda a Cardedeu. Bueno, el viatge el vaig plantejar en 7 dies. El que passa és que també em va estar plovent durant 3... A partir del quart dia em va començar a ploure, llavors no podia avançar tant. Jo portava el sac, portava la tenda i bueno, anava acampant on trobava. Un dia un camp, un dia en un bosquet, que, bueno, una mica així. I el menjar, pues, anar-lo comprant mica en mica que anava avançant. En Sergi feia 2 anys que residia a Londres per cursar el seu màster. Una vegada enllestits els estudis i amb ganes de tornar a casa, va decidir fer el camí en bicicleta. I aquesta decisió no sempre ha estat fàcil de mantenir. Així, de moments crítics, recordo ja el penúltim dia que estava pujant al Coll de Pimorent i estava caient aigua, bueno, una barbaritat. A més, ja portava 2 dies plovent i el... ja estava moll, tota la roba molla, fred, bueno, clar, era com una situació de em vull morir ja i que s'acabi això. Si hagués hagut una estació a 10 metres, perquè és que estava tancat dintre de la tenda, vaig estar durant 3 hores de la tempesta que estava caient, i allò, si hagués hagut una estació al costat i hagués pogut anar-hi fàcilment, hagués agafat un tren ja. En total han estat més de 1.300 quilòmetres i més de 60 hores pedalant, moltes sota la pluja, que van culminar amb una dutxa i un dinar, finalment, a casa.